Las lenguas t'obren portes al món. Languages are doors to the world. Le lingue ti aprono le porte del mondo. Las lenguas te abren puertas al mundo. Die Sprachen öffnen dir die Türen zur Welt. Le langue t'ouvre le porte du monde. Les llengües t'obres les portes del món. En un món global encara hi ha elements com la llengua que mantenen fronteres. Tenir coneixement de les llengües que ens envolten és imprescindible com a eina d'integració i per tenir una vida socialment activa. L'acadèmia és un espai de formació socialment responsable, on fem classes d'anglès, francès i alemany amb un caràcter marcadament social. Aquest perfil diferent ve donat per un professorat nadiu, amb un background personal que determina la manera d'implicar-se i fer les classes. També perquè pretenem apropar-nos a l'alumne des d'un enfocament més personal, per ensenyar i aprendre l'idioma donant a conèixer noves realitats socials. Els estudiants de l'acadèmia amplien les seves fronteres, però també contribueixen a esborrar les del nostre país, amb molts nouvinguts que estudien català i castellà al programa de formació bàsica de Servei Solidari.